tenim el Dani amb nosaltres, bona tarda. Bona tarda. I diu que ha deixat el Santoral de banda, que últimament teníem aquí personatges potents, molt potents, Sant Josep Oriol, l'últim. Però ara, ja que vèiem abans, per cert, aquells vaixells dels Playmobil, amb aquells... Fantàstic, Fantàstic. Ens aconselles anar-hi, suposo. I tant, i tant. Que sí? Sí. Molt bé. Personalment. Doncs he fet l'enllaç mental perquè ens parla de mascarons de proa, de vaixells que arribaven a la nostra ciutat, no sé quan. A veure, explica'ns. Doncs bé, avui parlarem de dos mascarons de proa que són molt famosos a Barcelona, sobretot un d'ells, que en algun moment han acabat sent emblema d'algun barri o alguna zona de la nostra ciutat. En aquest cas estem parlant, per una banda, d'un mascaró de proa que es diu el Negre de la Riba, que actualment es pot trobar una reproducció d'aquest Negre de la Riba a la Barceloneta. Això està al costat del Mercat de la Barceloneta. És molt famós, fins i tot molt famós a la Barceloneta, que ells van una mica més a part, ells Península Independent, que es fan dir. Doncs fins i tot les festes de la Barceloneta l'havien arribat a passejar en processó. Sí, és conegut. I l'altre que potser ja ens sona més és el Ninot del Mercat, del Ninot. D'acord, que dona nom a tot un barri, que és el barri del Ninot. D'acord? Això és el pont del Mico, precisament. Anem a parlar primer d'aquest mercat del Ninot, que és aquest Ninot que ja coneixem, l'hem vist segur alguna vegada al mercat del Ninot. L'original està al Museu Marítim, però per què es diu això, aquesta zona? Doncs primer hem d'entendre per què aquest barri, el barri del Ninot, era un lloc tan atractiu en el qual hi ha un mascaró de proa i hi ha un mercat. I tot això com s'ajunta? Per com ho cases, no? Doncs resulta que abans Barcelona, durant els principis del segle XIX, eren diferents municipis, no era tot un municipi. I la frontera entre el que era el municipi de les Corts i el municipi de Barcelona agafava més o menys per la zona on ara mateix hi ha el mercat del Ninot. Al costat del carrer Aragó, etc. Aleshores hi havia un pont, que és el que ha sortit abans, el pont del Mico, deies. El pont del Mico, li deien. Aquest pont del Mico és el lloc on hi havia el pagament d'impostos, el burot. I aquí diguéssim que hi havia uns guardes i durant un temps va haver-hi una caseta i tu quan passaves un producte hem de pensar que ara mateix poden circular productes lliurement per tota la Unió Europea. Però abans, diguéssim, aquest liberalisme econòmic no estava tan ben implantat, el que feia la gent és que quan passava per aquí, impost per cada producte que haguessis d'utilitzar. De vegades fins i tot podia sortir el doble de cara a una banda que a l'altra. Per tant, aquí va començar tota la picaresca i la gent el que intentava era colar productes. En aquest moment va ser quan es va crear en aquest moment, diguéssim, una espècie de botigues que hi havia. Una zona comercial, no? Un senyor que es deia Joan Clapés, vivia a la Barceloneta i es va casar, festejava amb una noia que era una noia que alhora era la filla d'un home que tenia una botiga en aquesta zona. Tenia la botiga perquè no ens enganyem. La tenia a la banda de les Corts, la gent comprava i aleshores intentava passar-lo il·legalment a l'altra banda. Qui passava aquestes mercaderies eren unes dones conegudes normalment com a matuteres. Hi havia gent que eren joves que simplement anaven corrent i les matuteres eren gent que, aquí ho veiem, que fins i tot animals es posaven sota, diguéssim, aquestes estructures que tenien l'asfalt antigament, passaven tot tipus de producte a l'altra banda. Què passa? Que el que et convenia molt era, com en aquest cas, tenir un establiment que estigués al costat d'aquesta frontera, perquè aleshores la gent venia a comprar, intentava posar-se tot a sobre i intentava passar a l'altra banda. Hem de pensar que la gent era analfabeta en aquell moment i si tu posaves allà, jo què sé, Comestibles Benítez, la gent no sabia el nom de la botiga, sinó era de boca a orella. Per tant, com a referent s'ha agafat de vegades alguns emblemes. En aquest cas es va agafar un ninot que era un mascaró de proa, que aquest Joan Clapés de la Barceloneta un dia va passejar la nòvia per la Barceloneta, allà desballestaven els vaixells i la noia es va encapritxar i com li havies de fer el capritxo, doncs va comprar aquest mascaró de proa i va acabar a la taverna del seu pare. Doncs aquest mascaró de proa es va convertir en la insígnia d'aquesta botiga que tenia tant d'èxit, d'alguna manera. I com tenia tant d'èxit, quan una cosa té èxit, la gent se la copia. I va començar a créixer aquella zona fins al punt que ja el Ninot no era només conegut la botiga, sinó tot el barri. Tota aquella zona i aquelles botigues, tenim fotografies antigues de quan va començar a créixer, que existeixen les fondes, que es veuen els barrils que hi havia per allà, va començar a créixer exorbitadament i el que va passar a ser és tot el barri anomenat el barri del Ninot. I tot pel caprici d'una joveneta. Un caprici d'una joveneta que es va fixar. Sí. Aquí tenim la fotografia, veiem totes les botigues, veiem aquí també que hi ha els barrils, que allò la gent comercial... Suposo que el barril no se posaven sota la falda, perquè si no... Home, difícil, Però es veu que hi havia... També veig molt difícil portar gallines i altres coses. I ho feien, Clar. Doncs eren mortes, perquè si no ja es notaria moltíssim. Me les imaginava vives, també t'ho he dit. Clar, pel soroll d'aquesta latat. Aleshores ja es nota. Però si ens fixem, això
va arribar un punt que hi havia gent professional de fer passar una noia prima per caracteritzar-la perquè se'n més grassa i pogués passar amb el màxim de material. No només era en aquesta zona, la zona que venien de Gràcia i tot això, també hi havia fins i tot... De quina època estem parlant, Dani? Això és a principis del segle XIX i ja cap a finals que ja comencen a juntar-se tots els barris, aleshores ja no calia perquè podies passar lliurement d'una banda a l'altra. Molt bé. Bé, aquí tindríem el mercat del Ninot i el barri del Ninot. Va haver-hi un moment en el qual els comerciants d'una banda de l'Eixample, que ja era Barcelona, es van queixar per competència deslleial, perquè ells havien de pagar tots els impostos i l'altra banda no. Per tant, el que van fer va ser traslladar uns quants metres a aquests comerços que hi havia del Ninot a l'emplaçament actual, d'on hi ha el mercat, que ara se li va dir després oficialment Mercat de la Concepció, però igualment el nom popular d'aquell barri del Ninot va resistir tant que la gent el coneix popularment pel Mercat del Ninot. Si anem ara mateix a la façana posa Mercat del Ninot, i el que tenim és una reproducció del grumet, un grumet amb uns plànols amb una mà i amb un barret a l'altra mà, que és el típic símbol del Mercat del Ninot. Però clar, diguéssim que aquest ninot va veure molt contraband davant seu. Va ser testimoni de molt contraband. I aleshores diem, i com és que hem parlat de dos mascarons de proa? Doncs tots tenen una història molt similar. L'altre mascaró de proa que coneixem és el Negre de la Riba. Aquell que vèiem a la Barceloneta. Al principi de tot ve de la Barceloneta també, ve d'un vaixell que van desballestar. En aquest sentit, era un senyor que es deia Francesc Bonjoc. Aquest el que va fer va ser comprar un vaixell per desballestar-lo. Ell era boter, per tant feia botes de vi, li convenia tenir fusta, i desballestant-ho va trobar aquest mascaró de proa. El que van pensar sempre és que això representava alguna espècie d'esclau subsaharià. Per les faccions, com s'havia gastat, doncs li va quedar el nas una mica més ample. Això és una reproducció de fibra de vidre. Després, quan van fer la reproducció, el 2010 es van adonar que realment era un indi i representava un indi d'Amèrica. Però bé, s'ha dit sempre popularment el Negre de la Riba. Això està situat al passeig Joan de Borbó, on ara hi ha tots els llocs per menjar gambes, arrossos i així. I aquest mascaró es va fer molt conegut, la gent li deia el Papus també, i amenaçant als nens que si es portaven malament doncs vindria el Negre de la Riba i se'ls menjaria. Era com una cosa que feia terror. Com el Coco, famós. I hi havia gent que anava a veure'l expressament, era un emblema molt popular de la Barceloneta. Home, una mica de por als nens ja m'ho imagino que els hi devia fer, eh? Sí. Fa una mica de por, és una mica enigmàtic. Pensem que aquesta és la reproducció, el de veritat encara fa més por. D'acord? Doncs bé, hi ha una relació especial perquè aquest diguéssim, personatge interactua amb un altre personatge. Segons he trobat en un diari del segle XIX, l'Esquella de Torratxa, hi havia una altra estàtua que estava just davant, que era el Neptú, la font de Neptú. Aquesta la van moure després d'aquí, ja veurem que el Negre de la Riba es va moure moltíssim. El Neptú va anar del passeig de Joan de Borbó a uns jardins a Montjuïc, als jardins de la Vila, i ara mateix el tenim a la plaça de la Mercè. O sigui, aquest Neptú, diguéssim, està mirant a la costa, el Negre de la Riba també estava a l'entrada del taller del boter mirant a la costa, i el que ens explica un text que va venir de l'Esquella de Torratxa, escrit per un senyor que es diu Joan Moles, un text antic, ens explica la interacció que feien en aquestes dues persones. És com una espècie de conte, i diu que com hi havia tant contraband, de fet, està escrit en català de Barcelona. O sigui, aquell lloc, les dues estàtues se confiaven en les seves coses i murmuraven, que mono. I Neptuno deia que si era de pedra és perquè l'havien fet tornar de pedra les coses que havia vist. I el Negre de la Riba assegurava que abans no era negre. Mireu com està escrit, Deia que havia sigut blanc, sí, molt blanc. Deia que havia sigut blanc, molt blanc, però que havia vist coses que l'havien fet tornar blau i que a força de tornar-se blau s'havia quedat negre. De les coses que havien vist en l'un com l'altre. Veien tantes coses que al final, diu, i així parlaven i contaven cuentos. M'encanta. Això no passa, no hi havia Pompeu Fabra en aquella època. Diu, però de repent, lo negre callava i Neptuno se girava d'esquena a terra tornant a mirar al mar. Era que arribava una lanxa amb contrabando i Neptuno deia al negre amb certa sorna, no t'emboliquis. Per tant, callem, mirem i ja està, no? Tenim aquesta estàtua, que veiem que té una història paral·lela, és un mascaró de proa que acaba, diguéssim, sent un símbol d'un barri i que alhora sempre veu el contraband, que a més té un altre amic que és Neptú. Parlàvem dels Playmobils ara fa un moment, doncs més o menys aquí tenim els nostres ninots propis, que són les escultures. Però els van separar. Els van separar. Resulta que Neptú se'n va anar cap a una banda, se'n va anar a Montjuïc, però el Negre de la Riba, quan el que van fer va ser prohibir unes coses que deien les pudes, que eren aquelles espècies de tavernes. Lluís Permanyer diu que és perquè feia molta pudor de peix, tot allò li deia les pudes. Ho van tancar i la mateixa família s'ho van dur a un magatzem que tenia al costat de l'antiga plaça de Toros del Torín, que és on ara hi ha la instal·lació de gas natural, i d'aquí va fer un viatge impressionant. O sigui,
es va veure tot Barcelona. Carai. Bàsicament, sobretot pel Poble Nou, però fins i tot va acabar al Carmel. El primer lloc on va estar és al magatzem del Torín, després van a parar a prop de l'antic cementiri del Poble Nou, la tercera ubicació va ser a Sant Martí, en un barri que li deia la ciutat d'Enyoca, i fins al 1887 va estar en mans de la mateixa família, la família Bonjoc, però després va passar a ser tan famós que fins i tot van fer-lo presidir un ball. A la Barceloneta van fer un ball i van dir que torni al Regne de la Riba, el van fins i tot restaurar, li van posar parts que li faltaven. A partir d'aquí torna i se'n va al carrer Castillejos número 8. Carai! El senyor que va escriure aquest text deia doncs on està el Negre de la Riba? L'havien trobat a Castillejos 8, però només havia fet la meitat dels viatges que havia de fer. Més tard va parar a mans d'un comerciant de vi i... Perquè se'l va vendre? Sí, se l'anaven venent. Això era una peça de disputa. I el sisè lloc on arriba a parar és que un senyor que es diu Josep Moragas, justament com el senyor de la Guerra de Successió que li van tallar el cap, però no és el mateix, acaba comprant-ho i ell es va fer una torre que, de fet, ha localitzat una foto, Josep Maria Huertas Claveria va localitzar una foto, es va fer una torre al Carmel i va col·locar-hi a la façana el Negre de la Riba. I aquí veiem el Negre de la Riba en una façana del Carmel, allà. I a sota, que aquí no es veu gaire, però hi ha un text, posa el renombrado Negro de la Riba. Per tant, ell ja fardava enmig del Carmel i el que expliquen és que fins i tot, això ho diu Carreras Candi, que és un altre historiador, fixem-nos, Huertas Claveria, Permanyer, Francesc Carreras Candi, tothom s'ha fixat en aquesta figura. És una figura important. La gent de la Barceloneta fins i tot va anar d'excursió al Carmel per visitar el Negre de la Riba. O sigui, mireu el poder que tenia. Perquè n'hi havien parlat, potser, sí. No? Carai. El que jo he detectat mirant a Hemeroteca és que en algun moment, segurament, el senyor Moragas tenia problemes econòmics, perquè el 1919, si busquem a les hemeroteques, veiem un anunci molt curiós que diu, sabent, es nota perquè fins que arriba a Pompeu Fabra, aquí cadascú, diu, antic e històric Negre de la Riba, que l'any 1865 era tan renomenat i saludat pels ciutadans de Barcelona i pobles dels contorns. Passeig del Cementiri, 236, el senyor Moragas. Ja sabem que estava al passeig del Cementiri. D'aquí va parar, hi ha una permuta entre aquest local i un local que estava en un passeig, que ara ja no existeix, que és el passatge Corbinetti, que ara mateix se li diu el carrer del General Bassols, o el passatge del General Bassols. Carreras Candi, en algun moment, això va ser, suposo, principis del segle XX, anava desesperat buscant a veure on estava aquesta imatge, i una família el va contactar i aleshores li va dir, pot venir a veure que el tenim al passatge. Segurament se'l van quedar uns veïns del mateix passatge i d'aquí aquesta família, que era la família Pla, l'any 1934 va cedir-ho al Museu Marítim. Ara l'original està en estat de privat, diguéssim. En estat de xoc, després d'anar ara amunt i mateix avall. el deuen estar restaurant perquè hem preguntat i no es pot veure l'original. Però en canvi està allà. Sí, està allà, el tenen conservat. Ara ja suposo que no es mourà més, pobre mascaró. Que li donin una bona vida. Tenim una reproducció que és molt popular a la Barceloneta i el que sí que podem veure és, tornant a la història del principi, el ninot original del Mercat del Ninot. És un ninot que el podem veure sempre que vulguem quan anem al Museu Marítim, perquè el tenen a dins. Veurem, si ara podem veure l'original, veurem que realment s'assembla moltíssim al que hi ha a la façana. Potser el que hi ha a la façana a la reproducció original té més cara de nen, però, si ens fixem, és el mateix ninot i aquest és l'original d'aquella història. Carai. Una cosa d'aquestes estranyes, dius, parlarem de mascarons de proa. Doncs el simbolisme que tenen aquests mascarons de proa a Barcelona arriba a ser curiós. I les voltes que han donat i qui s'hi ha fixat. I tots tenen a veure amb casos de corrupció. Ara mateix... Què vols dir amb casos de corrupció? De contraban i coses d'aquestes. Ara aquí, com fan això les investigacions al Parlament, podríem posar el Mercat del Ninot i el Mar Negre de la Riba i com en saben molt podrien testificar, segurament. Com t'agrada el marro. Al final sempre acabo traient marro de tot. Gràcies, Dani. Fins la setmana que ve.